tarda i molt benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest edifici, vosaltres heu vist que és un edifici noble, és un edifici del gòtic civil, o sigui, no és eclèsia, tot i que té una capella, però la teniu just aquí darrere. Aquí darrere vostra, darrere d'aquesta porta, hi ha una capella estupenda. No passa que no la podeu veure perquè és molt petita. Doncs aquest edifici és un edifici històric, havia sigut un hospital de l'època medieval, o sigui, fixeu-vos a les parets, totes les parets estan forrades de ceràmica, i estan forrades de ceràmica precisament per això, perquè havia sigut un hospital, i per tant, per poder tenir les parets ben netes, per poder-les netejar, inclús abans que Pasteur havia començat a fer les investigacions sobre la transmissió de les malalties a través dels virus, a través de tot això. Per tant, és un edifici històric que la Mancomunitat de Catalunya la dona a l'Institut d'Estudis Catalans al moment de la seva creació, al Prat de la Riba, el 1906. Per tant, com tots els països avançats, com tots els països seriosos, per tocar-ho així, entre parèntesis, doncs creen la seva pròpia acadèmia. I aquesta és l'Acadèmia de Catalunya. I l'Acadèmia, vosaltres ja sabeu que és el que recull, doncs, tria els científics de cada especialitat perquè tinguin un espai de debat en comú. Nosaltres a la universitat, cada un dels seus departaments, treballa i investiga les seves especialitats. I els meus companys són companys de la meva especialitat. Però en canvi aquí conviuen totes les especialitats que debaten els temes, no des del punt de vista de fer la recerca, jo aquí no porto els robots per fer la recerca, però sí que s'estudien les coses des del punt de vista que interessen a la societat en general i per tant es dona suport a les administracions que a vegades necessiten un assessorament, etc. Doncs per tant aquest edifici és un edifici que per vosaltres heu de saber que és el punt de referència des dels punts científics, d'aquí surt el diccionari de la llengua catalana, el diccionari de l'IEC, que segurament el deveu consultar, no físicament en paper, sinó que ho deveu consultar informàticament, tot i que està en paper, i, com sabeu, doncs aspirem a poder també incidir en aquest període de transició que estem vivint aquests dies i que és un període històric que tots vosaltres podreu viure. Què és l'intel·ligència artificial? Doncs és una ciència que permet, i una enginyeria també, que permet que una màquina es comporti d'una forma que seria considerada per una persona que diu, mira, és intel·ligent. Per tant, la paraula intel·ligència vol dir un comportament. Mira, és un comportament intel·ligent. Ara, i què vol dir un comportament intel·ligent? Què és la intel·ligència? L'interpretació s'entén que és un comportament intel·ligent. I fixeu-vos que dic una màquina, perquè no ha de ser només un computador. Un robot, per exemple, és un computador, sempre és una màquina, i altres de transport públic, això una ment no ho pot fer, ens hem de mirar amb l'ordinador, la recerca, la medicina, la robòtica, sistemes d'ajut al pres de decisió, tot això, la intel·ligència artificial és el que ens dona suport per augmentar la nostra qualitat de vida. I hi ha experiments que tendeixen a demostrar que ens anem sortint, per exemple, a veure si som capaços que un robot es comporti i interaccioni amb una persona com si fóssim nosaltres mateixos, i podem dir que té un comportament intel·ligent, o inclús, com que hem quedat que el jugar a escacs és una actitud intel·ligent, a veure si aquest robot, per petit que sigui, mou les peces i posa en dificultats amb un jugador humà i no solament sap jugar a escacs millor que nosaltres, sinó que es comporta com una persona intel·ligent al nostre costat. Doncs aquest és el repte de la intel·ligència artificial, que és una època que vosaltres viureu en tota plenitud, perquè vosaltres ho veureu com una cosa quotidiana a casa vostra, i vosaltres el que heu de procurar és que sigui en benefici del vostre país, que no sigui en contra del nostre. Un comentari abans d'entrar amb les preguntes. De fet, els nostres alumnes estan fent primer i segon de batxillerat, per tant, d'aquí a poc temps han de prendre una decisió en relació a la carrera professional que han de fer. I és evident que després de la xerrada aquesta és un fet que hem vist que el camp professional dedicat a l'enginyeria o a la intel·ligència artificial és un camp que, si més no, en els propers anys creixerà i necessitarà nous professionals. Per tant, és un missatge per tots vosaltres. Dit això, hem estat treballant tot això a l'aula durant l'últim mes, hem estat treballant des d'un punt de vista tècnic i també filosòfic, el que és l'intel·ligència artificial. Crec que és el moment de fer alguna pregunta, si teniu alguna pregunta. Llavors, sí, un model intel·ligent quan és capaç de superar el test d'autonomia, és a dir, interactuar amb una persona i que l'altra no se l'entén. Ara fa poc IBM precisament va treure un ordinador que es diu Watson, que va concursar en un concurs de televisió i va guanyar totes les preguntes i a més assegurament, sense connexió a internet i sense ajuda mecànica. Es podria considerar el primer ordinador intel·ligent?
El primer mediàtic sí, però el primer no, perquè és el que he dit abans. El que m'agradaria que veiéssiu és que les coses no van a cop d'invent, no és invent, és evolució. Per tant, vol dir que el moment que hi ha aquest ordinador que fa aquesta demo, i fa 20 anys que es fan demos més modestes i que valen una miqueta més. I per tant, no sé, vosaltres no hi aneu, però si anem als tribunals de tesis doctorals, que hi ha molts alumnes que fan la tesi doctoral sobre una màquina intel·ligent, doncs ja fa molts anys que fan demostracions cada vegada millors. El que passa que perquè se superi el nom d'una televisió pública i no fer el ridícul, doncs